Avui serà un gran dia, aprofita'l. S'acosta el quart divendres de novembre, el que ja coneixem a pràcticament tot el món com a Black Friday. Però d'on ve realment aquest nom? Els yanquis són uns genis en infiltrar-nos tradicions de forma... La veritat és que ho fan bé, perquè ens les inserten de forma més o menys indolora, sense força, mica en mica, cada any un xic més. Tota la vida, eh, tota la vida de la humanitat, no la meva, que és molt curta, se'ns han imposat, tradicions per via de poder, de vida, via religiosa, de creences. El Black Friday no és el cas. Que no vol dir que unes tradicions siguin bones i les altres siguin dolentes, però en tot cas compte que hi ha tradicions que són perilloses. Quin és l'origen d'aquesta tradició, de quin és l'origen d'aquesta tradició consumista que ens ha conquerit? Abans de parlar del Black Friday, hem de parlar del Dia d'Acció de Gràcies, que segur que haureu escoltat milers de vegades en pel·lícules, però que aquí, de moment, encara no celebrem. El quart dijous de novembre, als Estats Units, es celebra el Dia d'Acció de Gràcies. I dic Estats Units perquè altres països amb aquesta tradició celebren el Dia d'Acció de Gràcies altres dies, com a Canadà, que ho fa el 2 d'octubre. L'origen, sembla que l'origen d'aquest Dia d'Acció de Gràcies es realitzava en un moment en què s'acabaven la collita, les tradicions natives americanes i la dels invasors celebraven l'acabada d'aquesta collita donant gràcies a Déu o als déus fent una festa com fem les festes sempre, menjant, bevent molt i en companyia. Aquesta festa no tenia una data concreta, és a dir, en el moment en què s'acabava la collita doncs, és quan començava aquesta festa i això variava en cada zona o en cada regió. Mica en mica, aquesta celebració d'agraïment es va anar extenent a tots els Estats Units fins que Abraham Lincoln, el 1863, va decidir establir festa nacional, ja per poder jalar i beure sense preocupacions i no haver de pensar en haver d'anar a treballar. D'alguna forma, es van establint que l'endemà d'aquesta festa, que ja s'havia acabat la collita, es començava a visualitzar la festa de Nadal i començaven a aparèixer ofertes per potenciar aquestes compres. El 1939, per coincidències del calendari, el darrer dijous de cada mes queia en dia 30 de novembre. Això ens implicava que després del Dia d'Acció de Gràcies començava aquest camí de rebaixes i d'ofertes i només quedaven 24 dies fins a Nadal, que era més curt del que els comerciants volien. Diverses associacions de comerciants es van queixar de que se'ls havia escurçat els dies d'ofertes i Franklin D. Roosevelt, això el 1939, va decidir canviar el Dia d'Acció de Gràcies del darrer dijous del mes al quart dijous del mes. Sembla una tonteria, però aquesta petita variació ens fa guanyar entre 2 i 7 dies, depenent de l'any i del calendari. Per tant, passem a tenir dels 24 mínims de l'altre a 31, això és un 25% més de temps de campanya de Nadal. Per tant, fixeu-vos que un dia de tan marcada tradició com l'Acció de Gràcies als Estats Units es mou de data per una necessitat consumista. Som-hi, ja tenim el dia aquest dia d'inici de campanya nadalenca posat en el calendari, en el divendres després del dia d'Acció de Gràcies, per tant, el quart divendres del mes de novembre. Però en quin moment apareix el nom de Black Friday? Divendres negre. I per què negre? Suposadament un dia que comença la festa, l'inici de la campanya de Nadal, d'aquesta festa i xerinola, d'aquest bla bla bla, bla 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 que diu la Greta. Algunes llegendes parlen de que l'origen d'aquest nom ve de la venda d'esclaus. L'oferta, de fet, en la venda d'esclaus. Recordem que acabem de finalitzar l'època de collita i segurament això no és el millor moment
per comprar esclaus que es dedicaven precisament a la collita i, per tant, en aquest moment comença unes possibles ofertes en la venda d'esclaus que precisament no eren blancs i potser d'aquí el nom Black Friday. Altres parlen de que el terme black ve el color dels números dels comerciants, que passaven d'estar vermells amb pèrdues abans i que passaven a negres a partir de negatiu a positiu. Hi ha una història prèvia, que no és del novembre, sinó del setembre, el 24 de setembre del 1869, quan dos agents de borsa de Wall Street estaven preparant una petita estafa per emportar-se una gran quantitat d'or. No els hi va sortir bé, no van aconseguir l'or, però el que sí que van aconseguir és enfonsar la borsa d'una forma bestial, amb la qual hi va haver-hi moltes pèrdues i molta gent arruïnada. Aquest dia es va anomenar Black Friday, però no té res a veure amb el Black Friday que estem parlant ara. Sembla que la versió més clara és que el 1966, el dia després d'Acció de Gràcies, ja estava bastant establert, bastant arrelat en moltes ciutats importants d'Estats Units, que començaven a fer ofertes importants i això feia que molta gent de l'entorn, de les poblacions de l'entorn, es desplacés cap a aquestes ciutats organitzant uns caos circulatoris importants. A Filadèlfia, ciutat del formatge per untar, aquest moviment de gens causava que la policia hagués de dedicar-se més del que tocava en la gestió del caos circulatori, la gestió en general de la ciutat, i el van començar a anomenar ells mateixos Black Friday. El nom es va fer famós a tot Estats Units quan el New York Times el va fer servir uns dies abans del Black Friday, el 19 de novembre de 1975, per referir-se a aquest dia. L'any 2002, Black Friday va passar a ser el dia de més vendes a tot Estats Units, superant el típic, com aquí, dissabte d'abans de Nadal. Aquí a Catalunya, l'encarregat de portar-nos el Black Friday per primer cop i en primícia va ser el MediaMarkt l'any 2012. L'any següent, el Tall Anglès, British Cat o Corte Inglés i alguns altres s'hi van apuntar. Així que si us penseu que això era de tota la vida, que sapigueu que no. Fa 4 dies, 2012. Ara que ja sabeu per què anem com bojos cercant ofertes d'aquí 4 dies, de fet ja no és només un dia, és tota la setmana que ens estan dient avança del Black Friday i ara ja tenim ofertes des de principis de novembre de que no se t'escapin, prepara't, etc. Un altre dia que potser en podrem parlar un altre moment és el Cyber Monday, que és el dia després del Black Friday, el dilluns després de Black Friday, o el dia del solter, que és avui. El dia del solter va començar a la Xina el 11 de l'11 del 2011, on cada 1-11 de l'11 del 2011 representa que està sol, és el dia de l'orgull solter. Avui l'haureu escoltat a diferents llocs perquè aquest any ens està entrant amb més força que altres anys. En tot cas, recordeu que abans d'anar a comprar i deixar-vos emportar per la voràgine consumista, hauríeu de fer una llista d'allò que necessiteu per no comprar més del que toca. Eviteu gastar més del que voleu i gaudiu de les coses, de les moltes coses boniques que tenim i no ens costen res. Avui, i també pel Black Friday, recorda que somriure és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Ja saps, si t'ha agradat, fas un m'agrada aquí al costat. Si has après alguna cosa, si t'agrada el que estem dient, a l'altre costat subscriu-te. M'encantarà rebre els teus comentaris, ja sigui aquí sota o a través del blog. No dubtis per compartir-ho amb qui ho creguis oportú. Com sempre, novetats.arto.cat. Gràcies per escoltar-me. Gràcies per compartir. Fins una altra.